A l'Institut Torre Vicenç entenem la tutoria i l'orientació com a factors de qualitat al servei de l'èxit educatiu, basats en l'acompanyament personal i l'atenció ajustada a cada un dels nostres alumnes en el seu procés acadèmic i emocional, sempre dins dels paràmetres de l'excel·lència i equitat. Acompanyem dia a dia el nostre alumnat dins una estreta acció tutorial cercant la implicació de les famílies, partint sempre de les seves necessitats i interessos, especialment en el moment de la presa de decisions al llarg de l'etapa del batxillerat. Dia a dia anem seguint la situació emocional dels alumnes. Aquest curs, més que mai, treballem conjuntament per entendre que qualsevol crisi ens ha de permetre veure una oportunitat de canvi. Una oportunitat per a facilitar que el nostre alumnat aprengui a augmentar la seva resiliència. El nostre pla d'acció tutorial contempla des de l'inici un acompanyament lligat a l'ajustament emocional, la relació entre iguals i la cohesió grupal. Hola, ella és la Mal i jo soc l'Ares, i fem primer batxillerat. El que m'agrada d'aquest institut és l'acompanyament personal que hi ha sempre, però sobretot en aquest curs, que està sent especialment difícil per nosaltres. Els tutors i tutores ens acompanyen i ens donen suport, i això fa que tinguem més seguretat. De vegades, com a alumnes, ens trobem en un moment d'incertesa, ja que hem de prendre una decisió. Però no hem de patir per això, ja que tenim el nostre tutor al nostre cantó. Les activitats que realitzem a aquest institut ens ajuden a ser millors persones i a enfortir el nostre futur.